Dins les activitats organitzades per l'àrea d'esports de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant per a la temporada d'estiu, aquest dijous a la tarda va tindre lloc la primera de les sessions d'esports al carrer. Es tractava d'una classe d'estep que es va celebrar a la platja de la Punta del Riu d'un quart de vuit a vuit del vespre. Així, cada dijous fins al mes de setembre tindran lloc classes d'aiguallim, tonificació, balls llatins o estep a diferents indrets de l'Hospitalet i totes elles amb el mateix horari. Es pot trobar més informació a les oficines de l'àrea d'esports a la piscina coberta de l'Hospitalet.